Entre tu i nosaltres, sumem. Sumem progrés, sumem riquesa, sumem benestar. Perquè tu i nosaltres sumem forces. Les forces necessàries perquè la nostra societat avance cap a un futur més ric i més social. Sumem cada dia 18.200.000 euros per a invertir en la sanitat de tots. Sumem a diari 14 milions d'euros per a impulsar una educació pública de qualitat. Tots els estudiants tenen els llibres de text gratis. Hem destinat 700 milions d'euros per posar fi als barracons en 2021. Sumem 4.200.000 euros diaris a polítiques inclusives i a aconseguir la igualtat entre homes i dones. Sumem 1 milió d'euros a ocupació. 255.000 persones han trobat treball esta legislatura, fent que liderem la reducció de l'atur a tota Espanya. Sumem ajudes a la dependència, que han augmentat un 322% des de 2015. Sumem esforços per ser la comunitat autònoma que aconsegueix atraure més inversió estrangera. Sumem per a aconseguir que cap persona hagi d'abandonar un tractament mèdic per no poder pagar-se-ho. Ni cap estudiant abandona els estudis per motius econòmics. Contem amb tu per continuar un projecte que està transformant la realitat i la imatge de la comunitat valenciana. Sumem forces.